Bueno, pues seguim i seguim parlant d'esports. Ara anem a parlar en Lírios Rovira. Lírios acaba de ser recentment nombrada de nou directora deportiva del Nou Bàsquet Alcoi. I en ella anem a parlar de la quinta, no, la sexta, no, la sèptima edició ja del campus Paco Domènech. Lírios, què tal estàs? Un plaer bueno, parlar amb tu. Igualment. Bueno, enhorabona de per este renombrament, no? Quants anys ja portes dins del Nou Bàsquet Alcoi com a directora tècnica? Deportiva, directora deportiva. Pues aquest any ha sigut el tercer i anem el quart, si tot va bé. Si tot va, esperem que sí, no? Esperem que sí. Què espera tu formar part d'esta família del Nou Bàsquet Alcoi? Pues la veritat que és algo molt important. Som molta gent, com tu dius, som una família, hi ha molt bon ambient, tant entre jugadors, entrenadors, i hi ha molt de connexió en la directiva, que tot el que li proposa no dubta en tirar avant, i així dona el goig treballar. Es nota que sou una família perquè s'ha pogut demostrar en el confinament en tots aquests vídeos que heu penjat per les reds, moltíssima gent de vosaltres del club pues fent esport, fent retos, no heu parat en aquest temps. La veritat que el principal era que els jugadors estigueren en el confinament i poder estar un poc distraguts i no perdre el contacte entre els seus companys, el seu entrenador, i hem estat inventant tots els reptes que podíem fer i tots els entrenaments que hem inventat perquè estiguin en moviment. Inclús es va unir algun directiu fent reptes com Jordi Bou, que va fer ahir el de la planxa, o Nacho, tot el món ha participat. Tot el món s'ha implicat, té molta faena, perquè, clar, estar tancats tres dies en casa, vosaltres que esteu acostumbrats a fer esport, a entrenar, si no tots els dies, quasi tots els dies, haurà sigut dur per a molta gent. Jo, personalment, per mi, sí. Jo he passat moltes hores sentada en una cadira i quan marxava per la nit, ja, no, els genolls tenia que no podia ni caminar. I sí que ho han trobat molt a faltar. Ara que ja podem eixir del carrer i les primeres vegades que podem eixir a córrer, la gent dia, tinc les cames que no puc. I mi passava el primer dia que vaig poder eixir a caminar, al dia següent unes agulletes que no podia ni anar. Efectivament, hemos passat a tots. En el moment que hem pogut fer, i sí, i fer un poquet més de moviment, fomos a costat. Però bueno, ja s'han posat al dia, no? S'han posat al dia, s'han posat les piles. I ara ja estàs preparant la sèptima edició del campus Paco Domènech, que tindrà lloc aquest mateix mes de juny. Sí, el dia 22 iniciem. Sí que és cert que aquest any l'hem tret fa 4 dies, perquè estàvem en dubte del traem, no traem, a més avant, escoltant a veure què diuen les autoritats sanitàries, com podríem portar a terme tot el que es diuen. I, bueno, pensem que sí que serà molt diferent a el que estem acostumats a fer, però pensem que sí que podem fer moltes activitats, tenint sempre en compte que es netegen les mans i tot estiga fent de manera correcta. Però és que no podien despedir la temporada en este drac com a marc. Hem de despedir-la en el campus, que és el que tots volen. Efectivament, perquè la temporada es va tallar, va acabar d'una forma abrupta, no van poder despedir-se ningú i, bueno, sí que és veritat que és una espècie de despedida. Què us ha fet tirar endavant? I no, hi ha molts ajuntaments, moltes entitats que sí que han anul·lat les seues escoles d'estiu, no s'han atrevit a fer-les. A vosaltres, què us ha tirat per a fer-les, per a decidir-se? Anem a fer-ho, anem a cuidar-ho i anem a fer-ho bé. Pues sobre todo los chiquets se preguntan y faré en campus y después sí que es que pues eso, ellos volían quedarse a dormir, dinar, anar a la piscina, claro, tengo que restringir todas esas cosas y adaptarse pues de hacerlo de manera matinal y en actividades que algunas pues evidentemente no puede haber contacto. Entonces combinaremos molt en actividades de dinámicas de grupos, jocs alternativos. Tenim que pensar coses on no tinguem el mínim contacte. Clar, perquè és complicat. A l'hora de jugar un partit no sé si es pot o no es pot. El dia 22 jo crec que ja haurem canviat de fase, un poquet de sort, potser les coses han canviat, però i si no hi tot, el que són els entrenos o els partits de moment no poden fer-se. Són activitats quasi individuals o en grupets molt, molt reduïts.
Sí, en principi, per exemple, amb nosaltres estem entrenant. Aquesta és la segona setmana que estem muntant al poliesportiu a entrenar i les normes d'aquestes dues setmanes és dos jugadors per canasta, que tampoc és ninguna cosa roïn, perquè podem estar fent tir, podem fer tècnica individual, tot el que sigui cada jugador en el seu valor i que no hi ha gran contacte. Sí que és cert que els jugadors estan desitjant fer una patxanga. I això no podem fer-ho. I en el campus pues, sí que estarem ja en fase 3, i podrem fer grup de 10. Però de moment estem a l'expectativa que vagin aclarint bé com són les normes. Nosaltres doncs, farem tir, tècnica individual i a poc a poc llegint que vagi renomant-se el BOE i diem-nos des del centre d'esports, des de la federació de bàsquet, que vagi dient-nos normes i nosaltres anirem adaptant-nos. Clar, anar adaptant-se en aquests moments que és complicat, que com tu dius fa un moment, este any no n'hi haurà comedor, no es podran quedar a dormir, serà de matí des de les 9:30 fins a 1:30, o crec que també hi ha possibilitat de fer-ho des de les 8:30 fins a les 2, però clar, en un tram més curt que ha els anys. Sí, tenim l'opció, tots els anys la tenim, de 8:30 a 9, si algú té que entrar a fer feina i va portar el xiquet abans, i també tenim d'una i mitja a dos, per si algú és un poc més tard, també estarem en ell. I, bueno, jo crec que s'ho passarem bé, que si tots respeten les normes, que de veritat ara estan portant-se molt bé quan estan pujant al poli a entrenar, llevant-se les mans, no tindre contacte entre ells, inclús no toquen ni la pilota al company si se li va un poc, saben que no poden. No. Jo crec que si continuem així no en tenim cap problema. Això és dur i complicat, eh? Acostumbrats a tocar les pilotes, a tocar-se entre nosaltres, saludar-se, jugar en equip. Jo suposo que per a tots els jugadors i jugadores té que ser algo difícil, no? Tens que tindràs la intenció d'anar, però el tiraràs arrere i té que ser moments complicats per a tots. Sí, ves una pilota a vindre i traure la mà i voler parar-la que no se'n vaja i de repente llevar la mà i dir-li a l'altre, ho sent, no te la puc i tindre que l'altre eixir corrents. I tens que anar per ella, efectivament. Places limitades, apuntar-se el dia 15 de juny a temps, no? Per als xavals, quina edat o quan, qui pot apuntar-se? Conta'm-nos. Ho hem fet des de prebenjamí, que són 6 anys, hasta juniors, que són 17 anys. Sí que és cert que en edat de júnior pues ja no saben apuntar-se i més si no poden quedar-se a dormir i fer les activitats de la nit que s'agrada tant. Però bueno, sí que estan apuntant-se sobretot els xiquets d'escoles que tenim en conveni, com també tenen un descompte per estar en conveni amb nosaltres, pues sí que estan tirant avant pels xiquets. Pues que espavilen que tenen de temps fins al dia 15, que és el dilluns que ve, per apuntar-se. Com poden fer-ho? A través de la web, enviant un correu? Contamos sobre l'Irios. A través de les xarxes socials tenim la web que poden accedir i tenen l'inscripció per descarregar-la i enviar-la al correu electrònic del club, que el que estem fent és respectar l'ordre de rebuda dels emails en el cas de que s'ompliga. I també les xarxes socials, Facebook, Instagram, ho tenen tot penjat que els porta a l'inscripció i a tota la informació que tenim. Segurament n'hi haurà molta demanda perquè, clar, com he dit al principi, molts dels campus estan caiguent perquè no s'atreveixen a fer-los, doncs este any sí que tenen ganes de fer coses i voldran apuntar-se sí o sí. Durant este campus crec que celebren també 10 anys, no? 10 anys de la creació del nou bàsquet al Coll, de la fusió del Germain i el Salesià. Exacte, el dia 23 es commemora el 10è aniversari. I, doncs, bueno, farem alguna coseta especial així dia en el campus per recordar-ho. Com passa el temps, eh? 10 anys, pareix que sigui l'altre dia quan es va crear el nou bàsquet al Coll i 10 anys han passat volant. Ens han passat sense pensar-ho i sense donar-nos compte i ahir treballant tots junts. Heu canviat també d'entrenador, no? Esteu com l'heu presentat aquest matí en una nota de premsa, un colibenc. És per al sènior masculí autonòmic. Tenim el nou fitxatge de Rafa Sempere. És d'Onil, com bé has dit, i té molta experiència durant 30 anys en el món del bàsquet, ve de Lucentu, d'estar ajudant allí, i amb moltes ganes. Ja ha estat en contacte amb alguns jugadors, entrenant en pista, donant-nos una mirada, i entre els dos estem mirant per acabar de completar la plantilla de cara a l'any que ve.
Una temporada que ja està a punt, la tenim, no sé si en ganes ja de que comence, que no comence. Quan comença la temporada? En setembre, en octubre, s'adelantarà un poquet antes? Com ho veus? És dependent de Federació que diga a veure quan comença. Sí que és cert que Federació no ha parat en els seus plaços, nosaltres tenim fins al 30 de juny per escriure equips. Per tant, la setmana que ve que acaba les inscripcions de campus, nosaltres tenim inscripcions de la pròxima temporada per a jugadors. I no res, tenim 15 dies per muntar equips i escriure-los i tirar avant el que ens diguin. Quan dius muntar equips, és que, a veure, vosaltres des del club teniu tant equips federats com escolars. I n'hi ha ahí, quants en teniu en cada un? 13, 8, 10 equips? N'hi ha uns quants, no? Aquest any han sigut 13 federats i 8 escolars. Vull dir, n'hi ha moltíssima gent. Sí, escolars, doncs, fins a octubre, que comencen escoles i demés, doncs, no corre molta pressa, però els federats sí que ens corre pressa per el tema de federació. I veure, perquè, clar, canvien de categoria molts equips, munten de cadete, munten a júnior, o d'infantil munten a cadete i es reestructura tot. I jo veig que et vas a tindre un estiu molt godet, molta feina. No? Jo tindré-ho pront arreglat i tindré un poquet de vacances, la veritat. Efectivament, necessitem un poquet de respirar, perquè encara que hem estat 40, 50 o 60 dies tancats en casa, que pareix que no hem estat fent res, no han parat. I com tu has dit, moltes hores de cadira, moltes hores de teletreball, eh? I sinó que també necessitem tots un respir. Bueno, doncs, Lirios, moltíssimes gràcies per parlar amb nosaltres, animar a la gent jove que s'apunte a este campus, que tenen fins al dilluns del dia 15 per apuntar-se. I vosaltres a seguir treballant per a confeccionar aquests equips i seguir lluitant en el món del bàsquet. Un plaer. Que vagi tot molt bé, Lirios. Moltes gràcies, abraço, Fiquitarra. Gràcies. Bueno, doncs no se'n vagin. Tenim encara més coses de què parlar. Així que si es queden nosaltres, anem a parlar ara mateix amb Xavi Castillo.